Passem al punt 8è de l'ordre del dia, que és la interpel·lació al govern sobre la política exterior. Presentada pel subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència, té la paraula per la seva exposició l'il·lustre senyor Antoni Strubel. Senyores diputades, senyors diputats, iniciem la interpel·lació al govern. Senyor Strubel, ja pot començar. Sisplau, una mica de silenci. Bon dia, senyora presidenta, honorable consellera, honorable conseller. El sentit de la meva interpel·lació avui, molt honorable vicepresidenta, és de conèixer els plans del govern en relació a l'anunci divulgat fa unes setmanes que a Escòcia se celebrarà un referèndum l'any 2014. Sé que la notícia ha posat nerviós més d'un partit polític, sé que els mitjans que no són favorables al fet que Catalunya pugui ser considerada com res més que una província espanyola del règim comú, s'han apressat a dir que no hi ha analogies entre Catalunya i Escòcia. És el que van fer quan a Lituània va aparèixer a judici a final dels anys 90 del segle passat. Però penso, vicepresidenta, que aquest no és el cas ni del seu partit ni del meu, ni certament d'una majoria d'aquesta cambra. Amb Escòcia ens uneixen moltes coses, moltíssimes. Amb dues nacions vam perdre la nostra sobirania nacional a inicis del segle XVIII. Escòcia per un acte d'unió amb el Regne Unit i Catalunya amb el decret de Nova Planta, el decret borbònic, decret que, per cert, l'actual règim constitucional espanyol mai no ha tingut la deferència d'anul·lar. La qual cosa vol dir que encara deu ser vigent, si no m'equivoco. Els pobles escocès i català ens uneix la voluntat secular de mantenir els nostres estatus nacional, les nostres lleis, els nostres símbols, els nostres equips esportius nacionals, les nostres cultures, sovint amb enormes dificultats i obstacles. Però hi ha una gran diferència que ens separa a les dues nacions. Mentre el govern escocès ha mostrat la seva voluntat de pujar-se al tren de la història i buscar la sobirania que la història li va arrebatar, el govern que representa vostè, no. No amb mesures polítiques ni cap full de ruta que coneguem almenys. El govern que representa vostè, abans que optar per un tren, sembla més abonat a la navegació en alta mar. No sé si són o no temps propicis per a la navegació en vaixell. Més aviat temo que no, però el que és segur és que no serà bo per a fer cap mena de transició nacional
per molt nacional que es titlli, és la navegació en un vaixell al que no se li dona cap mena de rumb i que no tingui cap mena de full de ruta. Ara bé, amb un timó fixat a la paret d'un despatx i no girant lliurement i embarcat cap a un destí de llibertats, l'estrany fora que fos altrament. Però a Escòcia no passa això. I és que a Escòcia hi tenen un intel·ligent i compromès capità de vaixell. El passat dia 9 de gener, el president Mas visitava Londres. Visitava Londres per ensenyar-li al senyor Nick Clegg els deures que ha estat fent de cara a assegurar l'austeritat pressupostària de Catalunya. Potser va ser mala sort que fos justament durant aquells dies, alguns mitjans parlaven, no sé si malèficament, del mateix dia, que el president Alex Salmond es reunia amb l'ara sí primer ministre britànic, David Cameron, per exposar-li els seus plans d'emancipació de la seva nació i no pas de les retallades que hi hagi pogut practicar. O i més tractant-se d'un líder que té uns plans molt diferents als de la metròpoli londinenca pel que fa a l'euro i a la política monetària. Ja sé el que em dirà, senyora vicepresidenta, que un dels fets que separa a catalans i escocesos és precisament l'alçada democràtica i l'actitud moral dels qui ostenten el poder estatal. D'acord, efectivament, pels llargs anys que vaig viure a Anglaterra, jo personalment, sé que és impossible que una de les principals formacions polítiques britàniques pogués ser presidida ni que fos honoríficament per un exministre d'una dictadura. Sé que és impossible, igualment, un comportament democràtic tan impecable com el que està mostrant Anglaterra envers Escòcia i els seus plans de futur. Vostè em dirà, i és cert, que Anglaterra no sols accepta que hi hagi un referèndum sobre la independència, sinó que a més vol ajudar, i potser unes tímides cometes hem de posar-hi aquest mot ajudar a organitzar-lo, aquest referèndum. Em dirà, ja ho sé, que Madrid no és Londres, i li donaré la raó. Però també hem de dir, potser, que la seva coalició no és el Scottish National Party. Darrerament, el fundador de Convergència, el molt honorable president Pujol, ha estat avisant amb insistència que les coses no van bé i que amb Espanya no hi ha res a fer si hi ha continuïtat d'aquesta trajectòria que ara portem. Afirma obertament el president que la deriva centralitzadora i uniformista que ha agafat l'Estat espanyol ens porta bé a la independència, bé a una Catalunya residual. I em penso que ell no la vol, aquesta Catalunya residual. Vostè la vol, senyora vicepresidenta? Com la pensa evitar? O residuals o independents, ens ha dit Jordi Pujol. I això sí que ha obert els ulls a molta, moltíssima gent de casa nostra. Em permeto a dir, gent de tot l'espectre polític han arribat a aquesta conclusió. És el que té la normalitat cada cop més gran, gairebé diria la resignació, amb què bona part de la població catalana observa aquesta realitat. De vegades sembla que aquesta cambra, sense finestres, sigui de les places on més costa que hi entri aquest nou cop d'aire. I això resulta xocant. Com xocant resulta, penso, el capteniment del seu govern. Quan resulta que un 10 de juliol de l'any 2010 despertem l'admiració de mig món amb la magnífica manifestació de l'Òmnium, ara sembla que vostès no se'n recordin d'això. I és que vostès estan fent una cosa que el Scottish National Party no ha fet en els seus 78 anys d'història, que és casar-se directament amb els enemics de la nació catalana. A vostès que diuen voler fer una transició nacional, no sé ben bé cap a on,
no se'ls ocorreix cosa millor que pactar-ho quasi tot amb el partit que s'ha carregat el nostre estatut. Un partit que vol liquidar 30 anys de vehicularitat educativa en la nostra llengua. Un partit que no té cap interès ni en fer el corredor mediterrani ni en permetre un redreçament de la nostra economia i indústria en la mesura dels nostres recursos ni en resposta al nostre esforç fiscal, la qual cosa significa condemnar-nos. És amb aquests i no pas cap altre que vostès pacten i diuen voler arribar a acords d'aquí 2 anys. El que estan fent vostès és vendre la nostra nació a una estratègia política que depèn directament dels que hi porten 30 anys dient-nos que res d'això no serà possible. A Escòcia han mostrat una altra intel·ligència, una altra manera de fer les coses, una altra fermesa. Han dit que ja han esperat massa temps l'arribada d'una onada que els permetés ser un país normal. No s'han deixat distreure per ningú de la seva idea gairebé octogenària. Necessiten accedir a un estat propi i cap tabú, ni cap obstacle, ni cap boicot, ni cap pacte antinatura, ni cap intimidació no els ha fet enrere, perquè creuen en el que estan fent. Com Irlanda l'any 1923, o com Lituània l'any 1989, han dit que aquesta no és la seva. Poc els ha importat que algú els digués que la seva nació era un invent, que es produiria una fractura o que la solidaritat els cridava a més altes missions que la llibertat, com si n'hi haguessin de més altes i més nobles fites que la llibertat pròpia.